Doncs el separador que precedeix aquesta secció, quan falten 15 minuts, una mica menys per arribar a les 9, ja ens diu el que ha de passar ara mateix, la pestanya de Clio. He de saludar dos persones que són dos cracs. Marc Segués, bona vesprada. Hola, molt bona nit, què tal? Molt bé, ui, la teva veu, ens encanta la teva veu, Marc, estem molt enamorats de la teva veu aquí en aquesta casa. Hem rebut missatges parlant de la teva veu. I saluda també... No fotis? Sí. Ja et passaré... I puc saber què diuen? Home, que és seductora. Ja et passaré contactes. Tu que ets una persona... Ostres, telèfons i tot. Home, i tant. I si vols demanem fotos. Aquí no ens estem de res a Radio Estel. I l'Albert Colell, també el podem saludar. Albert, bona vesprada. Hola, bona nit, amb una veu no tan sexy com la del Marc. Bueno, però tens el teu públic segur. No ens ha arribat en aquest cas cap comunicació, ens ha arribat per al Marc, però estic segur que tothom tenim el nostre públic. Jo et puc assegurar que el té l'Albert, el públic. Ah, mira, veus tu, Albert, ja tens aquí la dada que ens passa el Marc. Escolteu, aquests dos nois fan un podcast sobre història que és fantàstic, Nois de Solsona, es diu Els Ulls de Clio, el podeu trobar molt fàcilment teclejant a Google, el teniu a totes les plataformes, com escoltàvem també en el separador, i aquí ens fan un tast de la seva gràcia. Fem una secció que és una mica la pestanya de Clio. Nois, estic a les vostres mans, soc tot vostre. Va, doncs saltem-hi. L'última vegada que vam parlar aquí, que estàvem aquí fa un meset, vam parlar dels robatoris d'obres d'art, sí. Aprofitant que l'art era notícia. Te'n recordes, Rafa? Oh, i tant, sí. I és que s'havien produït diversos atacs a quadres per part d'organitzacions ecologistes per protestar contra l'inacció envers el canvi climàtic, sí. I encara s'estan produint, de fet, i ja han arribat aquí a l'Estat i a Catalunya. Mm. I avui tornem a portar un parell de notícies que ens serviran d'excusa pel tema del que us parlarem. Comencem per la primera, que és d'avui mateix, sí. I que el titular diu més o menys així: troben el text més antic en llengua predecessora de l'euskera, i entre parèntesi, diguem, el cita textualment una paraula basca, que és Sorioneku. I com que jo no en tinc ni idea, deixaré pas a l'Albert que continuï, que en sabrà més. A veure, Albert, escolta. No sóc un expert en basc, però el terme que ens ha dit el Marc vol dir afortunat, i és l'única inscripció que s'ha pogut desxifrar de l'anomenada Ma Dirulegi, que és una peça trobada a Navarra i que es considera el text més antic en llengua bascònia. Llavors, es data del segle I abans de Crist, i això es va trobar el 18 de juny del 2021, l'any passat, però no ha estat fins aquest any que l'equip d'arqueòlegs, geòlegs, restauradors, químics, epigrafistes i lingüistes l'han pogut desxifrar. Entre veure, tots... Clar, sí. Una cosa així, no ho pots fer amb dues persones, ets tothom allà i molt implicat. Bueno, ja veig, imagino que també molt emocionats, molt bé. Saben què significa en això d'abans? Afortunat, en aquest cas. Afortunat, sí. Jo pensava que seria una cosa de l'Atleti de Bilbao o dels estatuts de l'Atleti o algo, però bueno, ja està bé. I hi ha una segona notícia que té a veure també una mica amb el que ens esteu explicant. Sí, a veure, jo us llegeixo el titular, si vols, com m'hem fet abans, i ho expliques tu, Albert, o què? Vinga. Sí, digues, Marc. Va, doncs la notícia que us portem segona és de la setmana passada, com que no hem pogut passar abans per aquí a Ràdio Estel, doncs l'hem guardat al calaix, i diu més o menys així: un tresor enterrat al fang. Troben 24 estàtues de bronze en unes termes romanes a Itàlia. Tot teu, Albert. Doncs les estàtues tenen més de 2.000 anys, estan datades entre el segle II i I abans de Crist, entre el segle II abans de Crist i el segle I després de Crist, ara, i és un període important perquè va ser l'època de transició entre etruscos i romans. Llavors estaven enmig del fang en uns antics banys termals de la Toscana, a la província de Siena. Molt bé, no sabem de què eren les estàtues en aquest cas de bronze, segurament no eren souvenirs de l'època per turistes, això segur. Era massa gran de souvenirs. I si us sembla, ara que estem una mica en context, com fem sempre, després de situar-nos, saltem al gra... I veuràs que portem dues notícies amb un mateix rerefons, Rafa, que ja ho has pogut lligar segur, sí. Que és l'arqueologia. L'arqueologia, Marc. Nosaltres... Sí. Sí, aquest seria com el tema del que us parlarem avui, aquests 13 minutets que ens queden. Vale. No venim a parlar d'arqueologia com a tal, sinó que, igual que la setmana passada, aprofitem la notícia, doncs, per aprofundir en alguna cosa relacionada. I avui us parlarem de descobriments. Abans, però, igual que fem el nostre podcast, que si no l'heu escoltat, feu Els Ulls de Clio, l'Albert es posarà una mica intens, que li agrada, i ens dirà alguna cosa més de l'arqueologia que si no s'enfade perquè no el deixo parlar suficient. Vinga, doncs que no s'enfadi. Endavant, Albert. Ho dic molt, molt ràpidament. Tot i que ara parlarem de descobriments, i sobretot de descobriments casuals, abans hem de deixar clar que la majoria de descobriments no són casuals.
són fruit d'anys de recerca, investigació i treball, sobretot en el món de l'arqueologia. I si cada vegada és una obra pública, una prospecció o un fenomen meteorològic pot fer florar unes restes desconegudes. Però això no és la tònica habitual i que, si passa això, el descobriment dona pas a un minuciós treball d'excavació realitzat per professionals. Et veig una mica preocupat, Albert, i crec que és perquè vol remarcar que no ens podem comprar un detector de metalls i anar allà a l'Indiana Jones, no? Vull dir que és una cosa una mica més seriosa. Exacte, com que ara ve Black Friday, no us compreu un detector de metalls perquè heu de saber que té moltes limitacions això i us semblarà gruixut el que diré ara, però extraure un objecte d'un jaciment és un delicte. Està, què dius? Està tipificat. No fotis. I penal. Més enllà de moralment ni de ser un atemptat contra el patrimoni arqueològic, perquè al final l'únic que fas és expoliar arqueològicament un jaciment, i que sí que pots aconseguir un objecte valuós o estèticament bonic, però l'estret del seu context. No sabem ni la procedència, ni la societat o l'individu que el va produir, ni el podrem interpretar correctament. Però en el fons, vull dir, també podria ser que a vegades per casualitat els trobéssiu. No sé si vosaltres creieu en la sort o la casualitat o que això podria passar-vos. Home, vamos, jo no. Jo crec que podria ser, eh? Hem llegit alguna notícia de trobades curioses a les cases o a altres llocs, però en aquest cas jo no vaig esperant a la vida a trobar una troballa arqueològica. No, no, no. És poc freqüent. En general no et passa. Però avui venim a parlar una mica d'això. I és que hi estava pensant jo fa pocs dies, i no t'ha passat mai, Rafa, allò de que estàs fent una cosa, no et surt bé, no tens el resultat esperat, però tens tanta sort que dona un resultat molt millor i diferent del que volies. Sí, per això, exemple, estàs a això, que sé. Aquí al camí ens passa molt. Veig que se'n va tot a pique. Veus? I de sobte la cosa millora, com qui no vol. Sí, sí, sí. A mi em va passar que estava cuinant, fent una receta que no havia intentat mai, no em va quedar igual que l'Instagram, òbviament, però em va quedar bastant bé. I llavors vam pensar molt verd que podíem parlar d'això, no? Doncs parlarem això, de descobriments accidentals que formen part del nostre dia i de la història, i ens posaríem les mans al cap si sapiguéssim el munt de coses que l'humà ha descobert sense voler. Per tant, serà una secció més distesa, amb menys contingut històric, però igualment curiosa. Vinga, Albert, fot-li. La serendipitat és un descobriment casual o imprevist. Com us explicava, això és del que parlarem avui, i començarem per un dels grans descobriments de la història. Segurament el descobriment en majúscules, que és quan Colom va descobrir Amèrica. Tot i que potser no seria el terme correcte, perquè abans de Colom ja hi havien arribat altres personatges, per tant podríem parlar de l'arribada de Colom a Amèrica, més que descobriment. El que sí que podem afirmar és que l'arribada de Colom a Amèrica va ser tota una serendipitat. Vens amb un vocabulari intens, trobo. El que potser no coneixia aquesta paraula de l'Insti, però que el que segur que sí que us havien explicat és que Colom va embarcar-se amb la Pinta, la Niña i la Santa Maria per anar a les Índies. Són noms que queden, oi que sí? Sí, i tant, aquests noms tenim al cap tothom. I també segur que us van explicar que ells buscaven una nova ruta per viatjar fins a Àsia sense haver d'anar fins al cap de la Bona Esperança, a Sud-àfrica i tornar a pujar. Vaja, ell el que volia fer era no donar tota la volta a Àfrica per anar a comerciar a Àsia. Volia anar de cara a la idea. I ell pensava que podia arribar a Àsia per l'oest a través de l'oceà Atlàntic. Segons ell, era una empresa del tot viable. Tot i que no es coneixia la mida del mar que hi havia més enllà de Finisterre, Colom tenia clar que si anava viatjant i acabaria arribant. Allò, tira milles, saps? Sí. Clar, qui es podia pensar que entre Espanya i Àsia no hi havia res més que aigua? Doncs com ja sabem tots, abans d'arribar a les Índies va topar amb unes costes amb les quals no hi comptava, que era el continent americà, conegut per nosaltres avui en dia amb aquest terme. Van batejar aquell territori, l'expedició de Colom, com les Índies Occidentals, perquè de fet els historiadors creuen que Colom va morir sense ser conscient que havia arribat a un continent totalment diferent i desconegut per la civilització europea de l'època. Per tant, és el primer exemple del que estem parlant, i és un exemple molt conegut. És un descobriment involuntari i accidental. Doncs alguna cosa ens havia arribat, i també del huevo de Colón. Més coses, perquè ara parlarem d'un invent que és molt recent, Albert. Exacte, parlarem d'un electrodomèstic que a més és dels més utilitzats a la casa. Sí. Viatgem fins a la Segona Guerra Mundial. Vinga. En aquella època, els científics comencen a utilitzar la tecnologia del microones. Els científics britànics feien servir les ones magnètiques als seus radars per localitzar els bombarders alemanys abans que arribessin a Anglaterra i així poder salvar el màxim de vides possibles. Sí. El 1945, l'any del final de la guerra, un enginyer nord-americà de nom Percy Spencer
Staver treballant amb un magnetró. Un magnetró és un tub que genera microones. Mm. I de sobte es va adonar que quan caminava per davant del magnetró i activava les microones en qüestió, sí, la barreta de xocolata que duia a la butxaca es fonia. Ja veus. Se li desfeia. Va flipar, evidentment. I com tot bon científic, va estirar del fil, va fer recerca d'aquell estrany fet. Primer va experimentar amb blat de moro i pam, amb les microones es tornaven dispetes. Això ha arribat fins a nosaltres, lo del blat de moro i les microones. Sí, sí. I després va provar amb un ou dur. Engegava les microones i l'ou explotava. Spencer va inventar el primer forn microones. Els primers models eren molt grans i poc pràctics, però a partir dels anys 60 l'invent va arribar de forma massiva a les famílies estadounidenques i després, més enllà, va arribar a tots nosaltres. Sí. Doncs ara ens mirarem el microones amb uns altres ulls. Aquest invent m'agrada molt, Marc. El velcro. Estem parlant del velcro. Sí, i de fet, és un invent que no dista gaire històricament de l'època de la que ens parlava Albert. Sí. No marxem de la dècada dels 40, però anem cap a Suïssa, un territori neutral. No hi havia guerra allà. Això sempre ho sabem, que els suïssos, doncs, ja, sempre neutrals. Tenen això, sí. Allà hi tenim un enginyer, que és George de Mestral. Mestral era molt aficionat a l'excursionisme. Tu, Rafa, vas d'excursió habitualment? No, però aquí a la casa hi ha gent que ho fa. Jo ho faig de manera espiritual, podríem dir. Suport moral. Doncs si estiguessis a Suïssa, segurament estaries una mica més empès a anar a fer excursions, perquè amb aquells paisatges, muntanyes, llacs, qui no és excursionista? Ja. I George de Mestral, aquest enginyer, acostumava a anar amb el seu gos a les caminades. Un dia després d'una excursió va trobar-se a la seva roba i al pèl del seu gos una matèria que costava molt de treure, que s'havia enganxat. Aquests filets enganxosos que es va trobar a la roba i al pèl del gos tenien forma com de ganxos petits i s'adherien a tot amb molta facilitat, a qualsevol cosa que estigués en contacte amb allò. I quan ja va haver aconseguit arrencar tots aquells petits fils de la seva roba i del gos allò, després, 20 minuts després, va examinar-los, perquè era un tio molt curiós, i va descobrir que els ganxets s'unien a tot allò que tenia una estructura en forma de bucles, i una estructura igual que es anava repetint. Mestral va utilitzar el seu cervell d'enginyer, és a dir, si jo hagués fet això no hauria arribat tan enllà com ell, però ell, per sort, era enginyer. Segurament. I va donar a un tros de vellut la forma dels petits ganxets i va veure que allò enganxava, i sense saber-ho, el que acabava de fer era crear la veta adherent més coneguda, com tu has dit, Rafa, al principi, com a velcro, que és un nom comercial, aquí la segona curiositat, que neix de la combinació de dues paraules. La paraula vellut, vel, i crochet, que és cro, velcro. Crochet vol dir ganxet. L'invent de Mestral va tenir tant d'èxit que abans que s'implementés a la roba de la gent, com ara ho tenim, la NASA, dels Estats Units, els astronautes, el van fer servir a la roba dels astronautes, dels propis que anaven a l'espai. És curiós, no? Sí. Molt curiós, molt curiós. I realment, jo crec que ha canviat la vida sense adonar-se aquest invent de milers de nens i nenes a les escoles que fan servir el velcro absolutament per tot. Escolteu... I no tant nens, també de grans, hi ha gent que li salven la vida. De grans també. Marc, Albert, escolteu, em quedo amb ganes, això és una llàstima, el proper dia, prepareu el que prepareu, començarem per aquí, de saber la història de la Viagra. No perquè jo, en fi, tingui una curiositat especial per res, sinó perquè em crida l'atenció. D'acord? Comencem per aquí el proper dia. Va, ens ho guardem al calaix. Marc Sagués, Albert Colell, els ulls de Clio a Radio Estel, moltes gràcies per estar amb nosaltres i cuideu-vos, nois, fins la propera. Vinga, una abraçada. Abraçada. Nosaltres, que hem de recollir?